Em dic Josep Maria Strogonoff i al llarg de la meva vida he tingut l'oportunitat de viatjar a llocs increïbles. Viatjar sol és molt interessant i enriquidor. De vegades he patit per la meva vida, però res m'ha tret les ganes de seguir buscant coses noves. He conegut nous amics i amigues i he viscut 1000 aventures fins que vaig conèixer a l'Àngela. Avui faig 80 anys i he decidit tornar a marxar a veure món. Encara que la meva dona no s'ho hagi pres gaire bé,